amb el vermell, vaig a donar... Sí, no, només la indicació de que si voleu parlar és amb el vermell. Al mig. Ara estàs parlant. Quan acabis de parlar, tornes a parlar. Així? Quan acabis de parlar. Bona tarda, benvingudes, benvinguts. Estem molt contentes que aquest any sembla que sí, que la cosa va bé i podrem seguir amb les jornades de la dona, que l'any passat només vam poder fer una taula i l'acte d'inauguració. Aquest any de moment portem el mateix ritme, hem fet l'acte d'inauguració i tenim una taula. A veure si seguim i podem fer la resta de les jornades que tenim. Benvingudes i disfrutem molt perquè penso que tenim una super taula potent amb unes dones espectaculars que n'aprendrem molt. Moltes gràcies. Bona tarda, gràcies a totes i tots per haver vingut a aquesta mesa d'emprenedores, que vaig a donar personalment les gràcies per haver-me convidat. Doncs un acte que s'ha posposat, perquè l'any passat ja em vau adreçar per moderar aquesta taula i de sobte la pandèmia va explotar i no teníem aquest hàbit de fer les coses amb distància ni amb mascareta. Si en algun moment no m'enteneu, m'ho dieu i m'han dit que amb la distància puc baixar-me una mica però vaig a fer la prova del cotó ara i si tots m'enteneu i totes m'enteneu, doncs ho continuarem. Jo molt agraïda que m'hagin convidat i sobretot perquè jo no sabia les dones extraordinàries que tenim a aquest municipi i molt a prop nostre. I crec que és molt important actes com aquests precisament per això, per donar visibilitat a dones que ens puguin inspirar a altres persones que estan com en el punt de voler fer el salt, no saben com, i després parlarem una miqueta de la història. Primer anem a parlar de les nostres convidades i ho faré per aquest ordre, a l'ordre que hi ha aquí. Us hem deixat les xarxes socials, que veieu que estem com dividides entre Instagram i LinkedIn, doncs perquè també són dones que han sabut, en aquest temps digital, fer servir les xarxes que tenien, les eines que tenien al seu abast per donar-se a conèixer i visibilitzar-se. I realment ho fan molt bé, les potencien molt bé i hem volgut destacar per si les voleu seguir perquè segurament us donaran molta més informació del que podem parlar, perquè a vegades visualment xarxes com Instagram ens diuen moltes coses. I després també LinkedIn, són també professionals que estan molt vinculades al món laboral i sabeu que aquesta és una xarxa també que et dona molta visibilitat a nivell laboral. I en aquest cas tenim dues de les nostres convidades que estan molt presents en aquestes xarxes. I anem a començar per ordre per la Mar Gaussacs, que jo també no la coneixia i realment també m'he quedat molt sorpresa. Ella li agrada presentar-se com una persona molt camaleònica, tant en el seu treball com en la seva vida personal. Jo quan mirava les seves xarxes ben bé no sabia què feia, perquè a què es dedica aquesta noia? Que està fent un aparador? Faig una miqueta de tot. Una mica de tot. Llavors es defineix com una persona generadora d'idees i molt creativa, li costa definir-se amb un sol adjectiu, igual decora un aparador que una casa, realitza un estilisme que una sessió de fotografia o dissenya una campanya completa de branding i s'ha especialitzat en decoració perquè encara que la moda li encanta i li apassiona, la decoració és la seva autèntica vocació. Com a professional va passar, anem a passar una mica perquè la gent vegi el seu perfil i veieu això que desprèn la Mar. Com a professional va passar de treballar en marques de moda i retail a crear el seu propi projecte personal, dins de l'estudi treballant en periodisme, producció de fotos, creació de campanyes, continguts per a xarxes, estilismes per a professionals i mitjans de comunicació i decoració i estilisme per a particulars. I abans havia treballat per a cases tan importants com Casa Viva, Textura, per Mandarina Duc,
Fures o ha sigut assistent d'imatge per Burberry, és a dir, tenia una llarga trajectòria fins que ha fet el salt per fer-se el seu propi projecte personal. Després passem aquí, per ordre també, a Bea Velilla, que ha creat la marca que porta el seu propi nom, entenc, que és Betty's Dream, que neix d'un somni per un canvi professional del sector bancari, és a dir, era una professional que es dedicava al sector de finances, i ha passat a crear la seva pròpia empresa de bijuteria amb una filosofia artesanal, sostenible i que representa un estil de dona on les petites coses són importants. La seva marca opera a través d'una web d'e-commerce amb una estètica molt cuidada que defineix el seu estil artesà i molt personal. Ara li preguntava abans de començar la mesa que es notava que no era un projecte que feia poc que estava, que realment està molt madurat. Fa 6 anys. I podeu comprovar-ho. També dintre dels seus inicis hi ha hagut una evolució perquè clar, jo ho feia com a hobby. Va començar amb un procés primer alternant, moltes vegades passa això, estàs alternant abans de fer el salt, el teu projecte personal, que és un hobby, fins a fer-te la teva marca. Té la seva web, que la podem consultar aquí, i també les seves xarxes socials. També dintre de... l'Anna sí que la coneixia també perquè l'any passat estava convidada i després vaig començar a seguir-la a través també del seu compte d'Instagram, que realment té, totes, la majoria tenen una potència molt gran dintre de les xarxes socials i tenen moltíssims seguidors. En el seu cas, ella va néixer aquí, a Montgat, i diu que als 16 va començar a cuinar per als altres. Va començar a estudiar hostaleria, després ho va deixar per motius personals i més endavant va estudiar assessoria d'imatge personal, però ho aplicava a les pastes i pastissos del forn, la cova, que era el forn on treballava ella. El 2008 va obrir un blog, Love Food, que és aquest que veiem aquí, on penjava tot el que cuinava i fotografiava, i en 39 va fer un postgrau de comunicació gastronòmica i enològica, i en 40 va estudiar alta cuina al CIP amb una beca. I no va ser fins als 40 anys que es va dedicar al 100% al que més li apassiona, que és la cuina. El seu projecte tracta de la seva pròpia marca personal, actualment és professora de cuina al CET i l'Escola de Cuina Mireia Carbó, és fotògrafa gastro, el seu compte d'Instagram, fa feines per a marques com Ral d'Avinyó o el Grupo Consorcio, és estilista gastronòmica i cuinera pop-up, que és a dir, que no té restaurant propi, però cuina a diversos llocs. I el seu projecte somni més imminent és muntar una caseta rural en casa de menjars, que no m'estranyaria que dintre de poc ho poguessis complir veient el que has aconseguit. La Laura no ha pogut venir, la Laura de Pedro s'ha disculpat, però anem a fer un esment d'ella, però és la primera dona que ha guanyat un Goya per als efectes especials. O sigui que poca broma, i a part és mongatina. O sigui que no podem estar més orgulloses d'ella, per la pel·lícula Super López. Ara ja dirigeix tot un equip de 60 persones amb una productora que es diu El Ranchito sobre efectes especials, que és una de les productores més importants internacionalment, i crec que podem estar ben orgulloses del potencial que hi ha a aquest municipi. La Eva Òdena, que està aquí, que podem passar també. Ai, perdona, em pots tirar enrere? Que no m'agrada la vida, no m'agrada la vida. Bueno, si vols venir també a la taula. És que vaig fer una i aquí va dar. Clar. Bueno, doncs aprofitem per felicitar-te per aquesta filla i el talent que té. Ui, perdoneu, Perdoneu, això està fora del guió. La Eva Òdena, que està aquí, va néixer el 1962 a Manresa, després us explicarem la seva vinculació amb Montgat, perquè... Soc més mongatina que manresana. Jo crec que sí. Porto més anys aquí que Manresa. Jo pensava que eres mongatina i ho he descobert ara que eres de Manresa. Va fer la diplomatura de turisme a Barcelona, més tard va fer un màster de direcció general a l'IES, però fa 33 anys va conèixer a un mongatí, l'Enric, amb el que es va casar i li va convèncer de venir a viure a Montgat. Aquesta és la seva vinculació. I diu que ha format una família de la qual s'ha sent molt orgullosa, que té 2 fills, l'Enric i el Max, però a part de la seva família, ella va començar a treballar com a guia turístic fins que va entrar a una multinacional on ha treballat 31 anys
i on ha tingut diverses promocions des de comercial, passant per cap de vendes, directora comercial a nivell nacional, fins a presidenta d'Eurest a Catalunya, com podem veure aquí, formant part del comitè de direcció els últims anys. Això costa de saber quan la veus a la placeta o que està a la platja amb el banyador. El passat juny va arribar a un acord i ha deixat la companyia i diu que ara és una dona alliberada de la feina i encantada amb el seu temps, però ja es defineix com una persona optimista, activa, empàtica, que valora molt l'honestedat, la transparència, el compromís i la responsabilitat, i del que se sent més orgullosa és de com ha pogut ajudar a créixer personal i professionalment a moltes persones del seu voltant, i aquesta és la millor empremta que s'emporta. I tenim a l'Anna, que la tenim aquí, Anna, a veure si ho dic bé, Misiewicz, vale, gràcies, que va néixer a Polònia el 1986 i en la carrera va estudiar espanyol, portuguès com a segona llengua, anglès i català, va rebre la beca d'Erasmus i va estudiar a la Universitat Autònoma de Barcelona, on va finalitzar la seva tesi de llicenciatura que va defensar amb un 10. Treballant en el sector d'hostaleria, va conèixer el seu marit i es va venir a Espanya. El seu primer treball el va aconseguir una segona empresa de traduccions més important, la segona empresa de traduccions més important del món, a Barcelona, i és aquí on va començar la seva trajectòria aquí al nostre país. I va començar com a Project Coordinator, després Project Manager, Team Lead, i passat uns 2 anys es va convertir en mànager del departament, gestionat un equip de gairebé 30 persones a les oficines de Barcelona i va rebre el Premi Excellence in Performance i es va convertir en la número 1 del sector. Mentrestant, l'empresa del seu marit havia entrat en un ERO i l'Anna i el seu marit van decidir muntar a la fi de l'any 2012 Overseas Translation, i l'any 2016 va ser crucial i va obrir portes a altres sectors de la indústria, com el sector mèdic o farmacèutics, i ara mateix Overseas Translation va fer un salt de qualitat i es va unir a la línia d'empreses més importants del sector. Déu-n'hi-do, les dones que tenim. Jo crec que són d'aquestes coses que no les saps, com dic, quan estem a la placeta i estem prenent l'aperitiu, que tenim aquest potencial de dones, no potencial, sinó dones que tenen una experiència i una trajectòria que a part dones que han començat tard, o sigui, tenen una experiència, però algunes heu fet el salt des del principi, o sigui, heu començat des de zero. I us volíem començar a preguntar, en aquest cas, a la Mar, la Bea, l'Anna, hi ha 2 Annes, abans de muntar el vostre propi projecte, treballeu en empreses privades. Aquí veiem 2 persones que són directives i que han anat pujant, i persones que han fet el salt i al final han fet el seu propi projecte. Llavors, vull preguntar-vos, abans de muntar el vostre propi projecte, si treballàveu en empreses privades, què us va fer decidir a donar aquest salt i establir-vos pel vostre compte? No sé qui vol explicar-ho. Com va ser aquest salt? Abans, potser tu, Bea, que ho explicava una mica, d'estar a la banca, de dir, vinga, vaig a fer el salt i munto la meva empresa. Va venir principalment amb la crisi del 2008, que el tema bancari es va posar una mica lleig, i pels meus valors i això vaig veure que la feina que jo feia, que en aquell moment hi havia molta gent que necessitava recursos i tot, clar, se'ls hi va denegar, es va tallar l'aixeta, i va ser una època molt, per mi, dura, de dir, ostres, perquè clar, els teus clients a vegades són els que et venen cada dia i crees un vincle. I aleshores, jo ja havia començat amb el hobby i clar, es va com potenciar el dir, ostres, és que jo no és això el que m'agrada. Jo m'agrada crear i dissenyar. De fet, jo potser em quedava fins les 2 i les 3 de la matinada i no trobava el moment de parar. I aleshores, després ja va ser un procés, perquè clar, en el meu cas va ser complicat donar el pas, perquè jo tenia que renunciar a una estabilitat econòmica important. I és una cosa que ningú et pot aconsellar. Tothom et diu que ha de ser una decisió totalment pròpia. Clar, ningú et dirà, no, déjalo que te va ir muy bien. És que ningú sap com t'anirà. La teva família, lògicament, a vegades, quan et veuen malament, al final sí que et diuen, escolta, si això és el que t'ha de fer feliç, planteja tu, sigues valenta i a por todas, no? Sí, has parlat d'un recolzament, però també has parlat d'una paraula que és crisi, no? Si tens una crisi al sector, que això tothom pot pensar, ostres, terrible, no? Perquè ara ve una crisi laboral i, en canvi, és justament el que et fa donar el salt. Jo crec que, per exemple,
parlaré amb ella, ella entén perfectament l'Anna, entén perfectament el català, però ens respondrà en castellà. Pero en tu caso también hubo una crisis en un momento dado, no tuya, sino por parte de tu marido, ¿no? Sí, el rojo. Ahora sí, perdón. En tu marido que estaba en un ERO, ¿no? Sí, él también estaba en un R, pero fue la idea un poco también de los dos para empezar algo nuevo, porque creíamos que con la experiencia que había ganado yo también en mi empresa anterior, estábamos preparados para poder hacer las cosas bien, ¿no? Porque a veces tú tienes una idea, pero yo creo que depende del sector, necesitas tener algo de experiencia y las ideas claras de cómo quieres que sea. Y en ese momento fue justo cuando yo estaba muy contenta en mi trabajo, pero creía que ya tenía todos los recursos que necesitaba, la experiencia, y sabía cómo hacer las cosas para poder hacerlas bien. Y también se juntó un poco con el tema de maternidad, me quedé embarazada de mi primer hijo, y las prioridades obviamente cambian. Quería seguir haciendo mi trabajo, pero no lo veía factible con las condiciones, sobre todo las horas que tenía que pasar, la responsabilidad que tenía en la otra empresa, y tampoco me planteaba al volver a lo mejor ocupar otro puesto, porque a mí me gustaba mucho gestionar equipos. Entonces la idea fue un poco, aprovechando la situación de mi marido, mi experiencia, la maternidad, pues montar algo nuestro para poder adaptarlo a la nueva realidad de ser madre, de poder adaptarme a los horarios, la flexibilidad que da. Entonces fue un poco un cúmulo de cosas. La conciliació laboral, no? I aquesta experiència, vosaltres creieu, alguna de vosaltres, que sense aquesta experiència que ja teníeu, us haguéssiu atrevit a fer el salt, a ser, tenir un lloc de responsabilitat més alt, tu mateixa, per exemple, no? Bueno, a mi m'ho demanes que, clar, jo em sento una mica més alt que les que estan aquí. Bueno. Però no, jo fa 40 anys, que és quan vaig començar a treballar en tot aquest sector, era impensable. Ser directiva algun dia, pensaves que sí, que faries moltes coses, però autònoma o com elles, tan emprenedores, és que era una paraula que no es parlava. No hi havia referents. Et diré inclús que no hi havia oportunitat, no hi havia necessitat. En aquell moment nosaltres teníem bastants llocs de treball, no com ara tenen els joves. Per tant, era una cosa que era impensable. I en el meu cas, concret, ha sigut una carrera passional i vocacional que m'ha anat portant en el camí fins on he arribat. Però impensable, en el meu cas. Realment, el teu cas, Eva, jo trobo que és veritat, no? Que justament per l'edat... Bueno, no dic que siguis molt gran, però és veritat que... Ja ho he dit jo. Jo em veig estupenda, la veritat, no? Però és veritat que es veien molt poques dones directives fa uns anys, no? I que cada cop es van veient a poc més, però una mica perquè també la llei ha anat canviant, no? La llei d'igualtat ha anat canviant i una mica... s'ha intentat ficar per tema de llei. Però fixa't ara que parles d'això, en aquests moments ara, que amb l'experiència que tinc i que he viscut i que he pogut compartir amb molta gent, m'atreviria moltíssim a muntar. És més, tinc un fill allà que m'està cada dia dient mama, què muntem? Bueno, en aquest moment és un moment de pandèmia, un moment complicat, o no, un moment també d'oportunitats, i no m'han queixat encara amb res, però m'atreviria a muntar alguna cosa? Sí. Fa 40 anys, és que ni se'm passava pel cap. Clar, exacte, ni ho haguessis pensat, no? No ho hagués pensat. I després, a part també hem passat de parlar de la crisi, de l'experiència, però també el tema de la conciliació. A què heu hagut de renunciar? Per exemple, Anna, tu has hagut de renunciar a alguna cosa? En vermell, el vermell. No puc. Ara, perdó. Bueno, renunciar a tenir dies lliures, a poder sortir a fer una cervesa amb els amics, a anar de vacances, a tenir vida, perquè m'he tirat molts anys treballant de dilluns a diumenge sense parar i estudiant i venga i dale, però bueno, al final et compensa, sí que arriba un punt també que petes una mica, però bueno, estàs fent el que per fi no t'agrada i bueno, et compensa, però sí, has de renunciar a l'angoixa també, al patiment de dir, clar, al ser autònoma no tens uns ingressos fixes, no? L'angoixa de dir, ostres, el mes que ve cobraré quelcom, podré pagar el lloguer, perquè a part també visc sola, no tinc el recolzament de ningú de dir, escolta, posa tu els diners del lloguer aquest mes que jo no arribo, o paga tu les factures, no? Tota aquesta angoixa, no? De, ostres, què passarà, no? Què passarà? Però bueno, també, em podeu dir massoca, però també t'enganxa una mica, no? I és com, tu estàs treballant tu i ho estàs aconseguint tu. Llavors, et fa més fort també. I al final, sempre reps bons resultats, perquè tu has treballat. Anna, com t'entenc. I Marc, tu has hagut de renunciar, també?
el sortit vermell. molt bé. Sí, Ara bé, bé. bé, a moltíssimes coses. De fet, és que a la pregunta anterior m'agradaria fer un petit 4 paraules perquè animo a qualsevol a llançar-s'hi. I ho dic d'aquesta manera perquè jo crec que al final el ser emprenedor, per mi en el meu cas, i crec que podria generalitzar, ve degut a una crisi, crec jo. A mi em van despedir d'una feina. I va ser, per mi, em descric com una persona molt passional, molt vocacional, sempre he viscut per treballar perquè m'encanta el que faig. I vaig estar 10 anys de textura, vaig entrar d'escaparatista i vaig acabar de directora d'imatge de la companyia. Portava equips i ho gestionava tot, i de fet moltes vegades en aquell moment jo em sentia molt frustrada perquè feia moltes coses i és allò, aprendiz de todo i no sé nada, no? És a dir, portava moltes cosetes i no sabia realment on em volia dedicar. Anava a fer entrevistes i m'anava a Inditex i pensava, ostres, és que només fer aparadors tampoc m'hi veig. Ostres, que fent només campanyes llavors no faig... No em acabava de trobar. I vaig decidir-me a fer un canvi perquè portava 10 anys i ja ho havia fet tot en aquella empresa i em sentia en un moment molt bo. Tenia els nens ja una miqueta, petits, però ja tenia nens i estava en aquell canvi de, ostres, necessito més, no? Vull aire fresc, necessito renovar-me. I me'n vaig anar, que em va costar molt fer el canvi, me'n vaig anar a Casa Viva. I a Casa Viva vaig tenir molt mala experiència. Em vaig trobar amb una empresa familiar, no sé si teniu alguna cosa a veure, però la meva experiència va ser així. Em vaig trobar amb una empresa familiar, molt hermètica, molt jeràrquica, molt a l'antiga, on el propietari cridava, insultava... És a dir, jo no ho havia vist mai a la vida, venia d'empreses molt sèries i no ho havia, ni estava al meu cap, ni a casa meva, ni que això podia existir en una empresa a dia d'avui, fa 5 anys enrere. I al final, per coses internes, va entrar la filla del propietari, volia el meu lloc i jo me'n vaig anar al carrer. I em vaig veure un 16 de juliol, que tenia un sueldazo, i perdó que ho digui així, però tenia un bon sou. Em vaig veure que no tenia, amb l'atur, amb la part proporcional eren com 400 euros. I va ser per mi un xoc perquè a casa meva el meu pare era també un directiu, però vull dir, no havia hagut tampoc, no havia sigut ni hi havia cap negoci familiar ni tenia cap referent. I per mi va ser com reinventar-me. Llavors, crec que si jo he pogut fer i altres companyes, crec que al final és una qüestió de reinventar-se i de tornar a començar. I de fet, ara que ho penso i miro enrere, hi havia molta gent al meu sector que m'ho deia, que em podia posar pel meu compte. Jo no era al revés, deia, però si jo soc creativa, com haig de fer una factura? Al principi m'estava un matí fent una factura i a sobre la feia malament. Vull dir, clar, jo soc creativa, no de números, soc una patata. Però vaig començar i al final vaig començar fent, no vaig començar de zero, vaig seguir fent el que jo feia. I de fet, miro enrere i aquell any vaig començar, ara farà 3 anys i una mica més, aquell juliol del 2000, ja no sé ni quin any estem, 17 o 18, no ho he ni pensat, perquè per mi va ser un estiu horrible. Em vaig donar compte que vaig començar l'any fent el catàleg de textura, que és una marca de decoració, vaig fer la Casa Viva Preciós i em van contactar de Calma House i vaig dir, veure, si jo he aconseguit fer per un mateix client 3 campanyes superdiferents, això puc fer-ho per tothom. I em vaig tirar, vaig començar molt humilment, facturant a través de la meva mare, vaig fer el projecte per demanar l'ajuda per començar, em vaig comprar la furgoneta, la famosa furgoneta que sempre vaig amb ella, i estic aquí i animo a qualsevol persona a que ho faci, perquè jo crec que he renunciat a moltes coses, però per fi estic fent, ja vaig cansar de fer, perdoneu l'expressió, de fer ric a l'amo. A dir, ostres, això vaig a fer-ho per mi. I això crec que és el més enriquidor de tot. Perquè si haguéssim de valorar-ho, potser no sé si compensa o no, però a mi em compensa a nivell personal. Parleu de moltes de compensació, no? És a dir, que esteu fent el que us agrada i us és igual renunciar a caps de setmana o copes amb els amics o no tenir un sou hiperbo, no? Perquè realment esteu fent el que us agrada, no? Llavors, heu arribat a aconseguir aquest somni, no? Que la Bea posa, no? I a part ho diu molt clar, no? El Bea's Dreams, no? És a dir, heu arribat a aconseguir aquest somni? O què us falta per aconseguir-ho? No
No sé si ara... Bueno, jo una cosa que volia dir és, per exemple, també amb el tema de la conciliació als nens, quan són petits, que a mi també em va tocar, bueno, sí, 2 anys, 2, 4, quan em vaig dedicar, clar, tens una mica amb el sentiment, no? Però amb els anys, per exemple, els meus fills, dius, bueno, jo li he ensenyat, de fet, a lluitar per un somni. O sigui, jo crec que li he transmet uns valors. I la meva filla, el que diu ella també, que pateixes moltes angoixes, això sí que és veritat, perquè no tens horari, també tens flexibilitat, perquè jo també he arribat a un punt a dir, bueno, he de ser capaç de parar, perquè com t'apassiona tant el que fas, la veritat és que a vegades no pararies, no? O no li veus el moment de parar, no? Y también un día la media filla me va a decir, mamá, no quiero que te quejes más ahora, pero si ahora estás haciendo lo que tú quieres, no? I aleshores té raó, o sigui, vull dir, bueno, jo ara estic superfeliç i no me'n penedeixo i no tornaria enrere, o sigui, ho tinc claríssim, i també animo totalment a qualsevol persona que estigui en el punt de donar el pas, l'ànimo. Jo ja et dic que no tornaria a darrere i no me'n penedeixo pas. Aleshores, us considereu en certa mida privilegiades per haver fet aquest salt i haver pogut aconseguir aquest somni davant d'altres persones que no han pogut trencar el sostre? En el teu cas, per exemple, davant de tantes dones... Pel que estic veient. A veure, quan dieu has aconseguit el teu somni, he aconseguit amb molts anys i amb molt esforç i amb molt de treball, i que he renunciat a moltes hores de son. He renunciat a moltíssimes hores de son. Ella parlava de com compaginar-ho, no? Jo he tingut una sort, i la sort és que jo soc com una mica interruptor, no? Llavors, de dilluns a divendres he sigut una persona que m'he dedicat molt a la feina, però no he descuidat mai. Sempre saps que les dones estem fent les llistes, jo feia les llistes a l'avió. A les 6:30 del matí feia llistes del que s'havia comprat, del que no, amb tota l'ajuda que tenies a casa, evidentment, però no desconnectava, per dir-ho així, de dilluns a divendres, i he tingut la gran sort que jo arribava el divendres a la tarda i desconnectava. I llavors vivia molt intensament tot el de casa, els partits de futbol, la família, que sí aquí, que sí allà. Llavors, no tothom té aquesta capacitat de desconnexió, perquè quan ho parlava amb companyes em deia, però com ho pots fer-ho? Doncs no sé com ho faig, però ho faig. I arribava el diumenge a la tarda i ja estava pensant en el comitè del dilluns al matí, amb el viatge a Madrid. Per tant, tenir aquesta capacitat també t'ajuda a poder compaginar una mica les coses. Sí, jo reconec que no soc capaç de desconnectar des que soc emprenedora, no? Bueno, crec que no he de desconnectar, però també és veritat que és una gran vàlua, no? Poder fer el clic, no? I de dir, bueno, fins aquí, no? I paro. Però entenc el que deia l'Anna, no? Que al final també després, si no tens un sou assegurat, no? Dius, ostres, és que si no ho faig, com em guanyo les castanyes, no? O sigui, ho he de fer perquè no... Sé que aquest mes cobro, però l'altre no, no? Aquest és un gran què, també. Sí. Gràcies, Eva. Jo, clar, em dedico més al sector de restauració, que ara, malauradament, hem patit molt. Sí que m'he salvat gràcies a fer classes de cuina, fotògrafa, etc, perquè tot el tema que era cuinar, o sigui, ens ha fet molt de mal. Llavors, clar, no pares mai, perquè treballes cops de setmana, etc. O sigui, que també hi ha sectors que, malauradament, també són més difícils. I més, per exemple, dins de la cuina, simplement un 7% de dones són caps de cuina. O sigui, és un sector a sobre més difícil encara. Està canviant molt, gràcies a Déu, o el que sigui, però és molt difícil. Una cuina hi ha molt... Bueno, està molt dominada pels homes. És curiós, no? Sí, sempre em fa gràcia, perquè sempre ho explico, tots recordem la cuina de l'àvia, allò amb tendresa, la iaia, la cuina, no? Però els caps de cuina són homes, o sigui, ja, bueno, aquest tema, que dius, ostres, com pot ser això? I sí que és cert que jo com a professora de cuina, per exemple, de 30 alumnes tinc 2 noies, simplement. O sigui, perquè sí, és un sector, torno a repetir, difícil, i més per la conciliació familiar. Clar, amb els horaris, els caps de setmana, clar, dius, com puc tenir un fill si no? Perquè tindré un fill perquè me'l cuida una altra persona, perquè jo no podré estar, o sigui...
Però bueno, sí que és cert també que això que no desanimi, no? Qui vulgui ser cuinera, ni molt menys, perquè hi ha moltíssimes més sortides. Tant de bo, quan jo tenia 19 anys, quan vaig començar a estudiar hostaleria, tant de bo algú m'hagués dit no, és que tu pots ser profe o pots ser estilista, no? O sigui, home economist, que es diu. Necessites tenir aquesta formació, però no abans, fa anys, que és el que parlàvem abans, no? Que dèieu a la Eva, no? Se t'hagués ocorregut? És que no, o sigui, sempre que teníem feina, com a dones, no? Doncs el procés aquest que ens inculcaven, no? Doncs has de tenir feina, que si tens fills, etc. Hi ha moltíssimes més sortides, vull dir, que pots fer moltes més coses. Les dones no hem tingut referents, no? I ens hem cregut poc que podem escalar dintre dels llocs de responsabilitat. Aquí tenim dues en concret, bueno, y tú también, ¿no? Que havíeu tingut llocs de directives. Y, por ejemplo, en tu caso, Ana, que fuiste escalando, ¿no? Dentro de una empresa multinacional de traducción, la más importante del mundo, ¿qué consejo le darías también a personas que no saben cómo hacer para ascender, ¿no? Sobre todo cuando hay un techo de vidrio, ¿no? Que por mucho que quieres siempre hay un hombre, ¿no? que va a ocupar ese puesto. ¿Cómo lo hiciste tú? Bueno, yo creo que lo más importante de todo, al menos en mi caso, es ser realmente excelente en lo que haces y dar la visibilidad, porque una cosa es ser muy bueno y otra cosa es que la gente vea que realmente tú eres buena. Entonces creo que es una cosa muy importante. Aparte, creo que también es importante ser siempre proactivo y yo, por ejemplo, siempre miro un paso más allá. Si yo tengo un puesto, me comporto como si ya tuviera un puesto más alto. Entonces, incluso al trabajar con mis compañeros, con los equipos, no sé, creo que es importante ser un referente y que la gente realmente te vea como un líder y como una persona que da ejemplo. Entonces, siempre tienes que estar ahí por tu equipo, ayudarles en todo lo que puedas y tienes que hacer que la gente crea que tú eres necesaria y eres parte indispensable realmente del equipo de la empresa, que aportes ideas. Y también creo que es importante ir creando puntos de mejora para la empresa y ofrecerte tú mismo para poder llevarlas a cabo, ¿no? Y que la gente sepa que el mérito es tuyo. Y creo que lo más importante es esa visibilidad que a veces falta, sobre todo en las grandes corporaciones donde hay tanta gente y es realmente difícil que la gente vea qué parte del trabajo es realmente el tuyo, ¿no? Y cuál es tu mérito. Y no tener miedo de escondernos detrás de los demás, de nuestros jefes supervisores, nunca dejar que alguien diga que el trabajo que tú has hecho que es suyo. Entonces creo que es muy importante esa visibilidad sobre todo. Y siempre ser proactivo, dar ideas y que la gente te necesite realmente y que quiera escuchar tu opinión. Jo crec que us heu d'apuntar aquí a l'Ajuntament un curs de lideratge, perquè jo m'apunto, Jo m'apunto perquè realment s'està donant consells que son... Bueno, ya... A ver, yo soy muy proactiva y a mí me gusta siempre estar un paso más allá. Por no, eso pero lo hay tienes gente... muy claro, todo el listado de... Sí, no, porque es justo lo que yo he hecho y creo que sobre todo en las grandes empresas es lo que tienes que hacer, porque, a ver, nosotros éramos en Barcelona, cuando yo empecé éramos 45 personas, ahora mismo hay 2.000, solo en la oficina de Barcelona. Cuando yo dejé ya la oficina me parece que éramos unas 600 personas. Entonces, claro, si tienes tantas personas con las que estás trabajando, es muy difícil que los jefes de más arriba vean que realmente tú estás haciendo el trabajo, ¿no? Entonces yo poco a poco fui diciendo, mira, en ese equipo hay un problema, yo sé cómo solucionarlo. Y el jefe decía, venga, pues hazlo y si lo solucionas, pues ya hablamos. Entonces yo hacía el trabajo y después venía el premio. Y decían, venga, si has podido con uno, pues aquí tienes otro, a ver si solucionas esto también. Y así poco a poco vas escalando y si realmente estás haciendo un trabajo bueno y eres un buen líder y sabes gestionar a la gente, al final el éxito llega por sí solo, ¿no? És com algo natural, no sé. I en el tema de la gestió, les que també heu liderat equips directius, penseu que maneu, diguem, entre cometes, igual que els homes, d'una manera així jeràrquica? Bueno, no sé com manen els homes, com ho podrien definir? No, yo creo que no manem igual que els homes. Déjame decirte algo, porque me identifico muchísimo, me identifico molt amb el que ha dit, no? Perquè realment jo he viscut una mica tot aquest procés, no? I si a la pregunta que feies, no? Quin consell donaríem a les dones, no? I aquí hi ha molta dona jove amb molt de talent, el consell que jo donaria és sigueu valentes, demaneu i reclamem, perquè moltes vegades les dones no arribem on volem arribar perquè nosaltres mateixes ens posem aquest límit, no? Bueno, és que igual amb la conciliació no arribaré, és que igual jo no estic preparada per aquest lloc de treball, no? Ens hem de donar visibilitat nosaltres mateixes, no? Jo poso l'exemple, els que no em coneixeu tant,
quan em van promocionar directora, primer nacional de ventes, després de directora comercial, estava embarassada de 5 mesos del segon fill, del Max, i tenia un altre fill de 10 anys. Era un moment en què jo mateixa no sabia si havia de dir que sí en aquesta promoció, perquè jo tenia certa por i certa recança. A més, quan m'ho van dir, jo me'n recordo que li vaig dir al meu cap, però tu sabes que estic embarazada, no? I clar, estava embarassada de 5 mesos, clar que ho sabia, no? Però que jo mateixa em posava la barrera, no? Dit això, vaig tenir, evidentment, tot el recolzament familiar, excepte el del meu pare, perquè el meu pare, tradicional, pobre, ell era l'únic que em deia: nena, vigila, perquè tindràs un altre fill, ja en tens un altre de 10 anys, vols dir, n'estàs segura? És l'única persona que em va posar una mica aquesta barrera, tot i que després em va encoratjar molt, no? Però dintre casa i la meva mare, i sobretot la família directa, a l'Enric, aquí vaig tenir aquesta sort. Però has de ser valenta i has de tenir aquesta visibilitat. I a partir d'aquí és quan estic d'acord amb l'Anna, amb què has de vendre i has de donar-te aquesta visibilitat contínuament per poder anar escalant i poder anar accedint a llocs. I una altra cosa que vull dir, al llarg de tots aquests anys, he vist dues coses diferents. Me'n vaig una mica de la teva pregunta, però després hi torno. Qui demana realment les promocions a les empreses? Els homes. Qui demana pujades salarials? Els homes. Qui demana... Per què? Perquè nosaltres no gosem, tenim una manera de ser en el nostre ADN molt més humil, molt més de que, si volen que demà progressi ja m'ho diran, si realment valc ja m'ho diran. No, ja m'ho diran no esperis que t'ho diguin. Aquí les més joves que us veig i algunes que us conec, sigueu valentes i sigueu valents, perquè això va per tots, però la dona principalment, si volem tenir més visibilitat, perquè hem de tenir més referents. Avui, amb el tema de visibilitat, estava llegint jo una cosa que m'ha vingut. Sabeu qui va inventar el wifi? Doncs jo no tenia ni idea. Doncs una dona. Quantes vegades hem vist anunciat que una dona va inventar el wifi? Que resulta que aquesta dona és artista, la coneixem per artista, no pel wifi. Llavors, per tant, les dones ens hem de donar aquesta visibilitat que falta i, sobretot, reclamar, atrevir-nos. Ens hem d'atrevir. Avui encara tenim por. Estic totalment d'acord. Sí, estic totalment... Bueno, és igual, Mar, expressar-te, també, en aquest sentit. Totalment raó. Té tota la raó del món. De fet, és que, no tinc res més a completar perquè ho ha dit tot perfecte i és així. I sentada esperant, és veritat que esperes, o a mi personalment, no sé, m'han ensenyat així, o no m'agrada demanar, em sento com malament, demanar, rotllo, m'ho mereixo, m'ho han de donar perquè jo ja ho han vist. No, hi ha coses que t'has d'agafar, com es diu, els toros, els cuernos, exacte, i fer-ho tu, i demanar, que després això també penso que és un aprenentatge i també per un mateix, no és dolent demanar. Per què ens han posat al cap que demanar és dolent? No és pas dolent, és que per què no em mereixo un augment, o per què? Jo quan estava a Textura em va costar moltíssim, i sort que era una empresa, el vulguis o no, molt de dones, però amb tot i això encara també pitjor, perquè les dones també som tremendes treballant. I dirà com, hòstia, i esta. És com, estàs allà batallant i dius, i jo treballo i faig això i no tinc que estar aquí barallant-me amb la companya per res. Però, ostres, és molt difícil tenir nens petits i anar a treballar, tenir fer unes hores, tenir un càrrec. Jo m'he sentit sempre molt malament amb això. Ho sento, però m'he sentit sempre molt malament. Molt. M'anava de viatge, vaig deixar me'n vaig anar a muntar una botiga que recent tornada de la baixa maternal i em sentia super mala mare per deixar un nen petit i pensava, si està super ben cuidat, però jo em sentia malament. El meu pare s'ha passat tota la vida, jo era petita viatjant i era una cosa que era super normal. Per què ell s'havia normalitzat i jo era una mala mare? Dic mala mare perquè m'entengueu, però això està molt... I a dia d'avui. I jo, quan ha dit la Bea que el que sent és que, mira, el consol que té és que està ensenyant uns valors als fills, jo és amb l'únic que m'agafo, de dir, els meus fills saben que estic allà cada dia, per un mes no sé si cobraré, la setmana que ve, que això també és un canvi. Està acostumat a tenir un sou i de cop dir, el sou me'l poso jo. I això tot és un procés, però sobretot això de compaginar la maternitat... Al final de l'acte, si voleu, podem preguntar als fills si són males mares, no?
M'he fet aquesta pregunta perquè jo també a vegades ho penso, no? Em sento culpable. Hi ha una pàgina però també Instagram. tinc aquesta sensació de ser un exemple, no?, per a les meves filles, però després igual li podem preguntar als fills, no?, a veure què en penseu. I tornant a la família, que has dit una cosa, l'única persona que em va frenar una mica va ser el meu pare. Vosaltres, totes, és una pregunta genèrica, no? En què us ha influenciat la vostra mare o el vostre pare, no?, en arribar a un sou, no? I qui us ha influenciat més, si el vostre pare o la vostra mare? Això deixo una pregunta oberta. Ai, perdó. A veure, a mi, clar, és que venim amb unes altres mentalitats, clar. A mi deien, no, ja la tenim col·locada. Como diciendo, ¿de dónde se va esta ahora? ¿Qué plantea? Si la tenim col·locada i guanya un bon sou. Entonces, clar, és molt difícil que et recolzin. Jo, personalment, el recolzament així com més gran que he tingut és el de la meva parella, els meus fills i fins i tot un germà que és... Clar, nosaltres venim d'empresa. Entonces, jo realment amb 19 anys jo ja volia muntar el meu negoci. El que passa que vaig entrar a una entitat bancària i van dir, ui, que bien, ja està, té un sou fixe, ja està col·locada, tal qual. Entonces, clar, va ser quan va néixer la meva filla que es va despertar un altre cop la part creativa. Però clar, que tu et plantegis coses, doncs a vegades, bueno, també són problemes que, bueno, has d'anar superant i, bueno, agafar el... A mi animar-me, ja et dic, el meu germà, que és emprenedor, que ha seguit el camí dels meus pares, i el meu marit, sobretot. O sigui, de donar el pas sense por, també recomano que la gent que potser se li desperti aquest sentiment, no? A veure, jo crec que, i més, en el meu cas, que jo tenia una feina estable, doncs, a veure, tu has de preparar una mica, de dir, a veure, jo va arribar un punt que quan ho vaig decidir és perquè potser portava, no sé, 8 anys fent-ho com a hobby, però jo ja venia a botigues. O sigui, jo tenia la meva feina a la banca i jo estava venent el meu producte a botigues. Entonces, a vegades és dir, treu-te la por i dir, si tu ara, amb 2 feines, has sigut capaç de crear un negoci, no tinguis por. O sigui, al final tu has de creure tu i has de donar el pas tu. O sigui, és que... I les que sou també emprenedores, quin consell donaríeu per acabar d'algú que hi hagi en aquesta sala i dir, ostres, vull deixar la meva feina, vaig a fer el salt? Espera que... A mi és que també em va passar una mica com la Bea, jo compaginava la meva feina, diguem, no?, com contractada i anava fent cosetes. Sí que és cert que heu parlat al principi de les xarxes socials, a mi m'han ajudat moltíssim i m'ajuden. Sí que vaig obrir el blog el 2008, o sigui, porto ja un temps, i sí que em surten feines perquè em veuen a Instagram, etc. I sí que és cert, vaig estar compaginant les dues coses fins que ja... Jo també soc una miqueta així cabra boja, perquè vaig dir, ja us dic, jo llavors vivia sola i vaig dir, doncs ho faig, vinga, no? Si total ja ho vaig fent, no? I molts dies havia de demanar festa a la feina perquè em sortien bolos, per exemple, per anar a Madrid a cuinar, etc. Llavors, clar, cada vegada em demanava més festa a la feina i al final ja vaig dir, me tiro. I a sobre vaig començar també a estudiar, o sigui, més cabra boja total, perquè jo ara estudiava pel dematí, treballava per les tardes, els caps de setmana, per les nits, i ja, doncs vinga, ja pa'lante, ja puesta, i és el que dic, i també ho vaig fer amb 40 anys, o sigui que mai és tard, si realment fas el que t'agrada. Jo, sembla així molt romàntic, però sempre ho aconsello, treballar o fes el que t'agradi, no aquí perquè guanyaré més... He sentit molta gent que diu, no, vull estudiar això perquè tenen un sou més alt, no, fes el que a tu t'agrada, i ja està, és que al final seràs més feliç, i punt. Jo sempre dic, jo no em vull fer rica, jo vull ser feliç amb el que faig, amb el que treballo, amb el que m'agrada, que és cuinar. I em tiro 24 hores gairebé cuinant, per la nit penso que cuinaré, o sigui que gairebé també, però és superbàsic. No tenir por, no tenir por i això, si fas el que t'apassiona realment, pa'lante, que diuen. No tenir por. Sí.
I Ens hem anat abans, quan, no sé si amb l'Anna que ens preguntava si els homes manaven igual que les dones, no? I hem dit no, després hi tornarem, no? Sí. Ara hi torno. No, jo crec que no. Després a veure també què n'opina la companya, l'Anna. No, per què? Perquè jo crec que la dona, en general, sempre hi ha excepcions a totes bandes, però en general tenim dues qualitats que són molt nostres, molt femenines, que és la resiliència i l'empatia. Jo crec que jo que he estat en un comitè de direcció on primer tot eren homes, i al final vam ser dues dones de 10, per tant un 20% només érem dones, i això costa molt. És un lloc on s'han de prendre les decisions i com les prens, perquè no és quina decisió prens, sinó com les prenem. Aquest factor de la resiliència, la capacitat de com afrontar les situacions tensionals, les adversitats, crec que tenim una capacitat major, potser per tot el que portem a sobre. L'empatia, l'escolta empàtica. Jo veig que l'home té poca escolta empàtica, en general. I això fa que les dones ens agradi molt més treballar en equip, involucrar les persones, saber per què t'agrada fer això, per què no, com et sents, què hi afegiries. El fer participar molt més la gent fa que aquest treball en equip, i jo sóc de les que penso que ha de ser divers, no han de ser equips de dones ni equips d'homes. Penso que la diversitat ha sigut molt rica amb tota l'experiència de la meva carrera professional. Per tant, manem, que la paraula no seria manar, seria liderar, però liderem de manera bastant diferent. L'home, a més, té una cosa que a mi m'ha fet molta gràcia, bueno, gràcia no, però que he vist al llarg de tots els anys, que és que criden molt. I es pensen que cridant més tenen més raó. I jo sempre he dit, la raó és per les formes. Jo a molts homes que han estat amb mi li he dit, què et penses, que per cridar més tens més raó? És que l'acabes de perdre, i la tenia. Llavors jo a mi aquesta manera de manar amb crit i amb per què ho dic jo, és una cosa que he lluitat molt que no fos així, i que almenys el meu equip tingués una altra manera de sentir el lideratge. Però no sé, Anna, en el teu cas... Però amb això tens molta raó, ara que penso. A les empreses que he estat, ara faig memòria, i és veritat que tots els jefes cridaven i molt, i en canvi no hem vist cap dona cridar. Penso que també tenim més masquerra, tenim més gràcia, tenim més, perdoneu que digui l'expressió, però més puteria, em dir, jo que estava amb dones, no m'he barallat amb ningú, sempre m'he portat superbé, però és com, bueno, doncs ja veuràs, o fem-ho d'aquesta manera, o potser tenim com més paciència, som més dolces, més masquerra, però és veritat que a mi tots els meus jefes han sigut uns cridaners. Ara és veritat que això trobo a faltar. Mira, només et vull dir una anècdota, i a casa la saben. Un dels directors generals, n'he tingut 3 en tots aquests anys, un dels directors generals tenia aquesta manera de ser molt prepotent, molt dominant, molt cridar sempre, cridava per tot, tant si estava content com si no, i a mi era una cosa que em treia de polleguera. I una vegada me'n recordo que vam fallar un concurs públic, no vam guanyar un client que havíem de guanyar, que intentàvem guanyar, i el vam perdre, i me'n recordaré tota la vida que em va fer una trucada al director general i tot menys maca, però cridant molt. Vaig aguantar aquella vegada. La segona vegada que em va cridar també per una altra cosa, em va cridar molt. I llavors ja el vaig trucar jo a soles i li vaig dir que seria l'última vegada que em cridaria. Que aquí ens hem de posicionar les dones, ens hem de fer respectar, perquè si no ho perdem tot. No explicaré ara en detall perquè si no m'extendria molt, però vull dir-te que en el moment que tu et fas respectar i et posiciones i li dius a aquella persona, sigui el director general o sigui el papa de Roma, i li dius no em tornis a cridar mai més perquè serà l'última vegada que em crides, mai més va passar això. I sempre em va respectar molt i a més em va promocionar al cap d'un temps, no per això, però per mèrits, no? Però vull dir-te que en el moment que tu dius prou, hi ha un abans i un després. I si no hi ha aquest abans i després, és que no estàs al lloc on has d'estar. Tinc claríssim. Estoy muy de acuerdo con Eva, creo que pensamos casi igual, porque a lo mejor por las experiencias que hemos vivido. Y creo también que sobre todo lo de empatizar es lo que nos caracteriza mucho, porque no puedes motivar, cuando lideras a la gente no puedes motivar a cada uno de la misma manera. Tú tienes que comprender la personalidad de la gente, los problemas que la gente puede tener
y qué es realmente lo que le motiva a cada persona, porque no a todas las personas le motivan las mismas cosas, porque hay personas que sí que quieren subir en la escalera empresarial, pero hay otras que no, hay otras que son felices haciendo su trabajo y ya está. Entonces, por eso que hay que adaptar la manera esa de gestionar a las personas según lo que le motiva. Y creo que las mujeres, por el carácter que tenemos, es muy fácil descubrir esto cuando hablas con la persona, cuando realmente le dedicas tiempo para conocerla y no solo gestionar y diciendo tú haces esto, tú haces aquello, tú haces eso. Porque primero no motivas a la gente y lo que tienes que hacer es liderar y ayudar a las personas a crecer, las que realmente quieren crecer, ¿no? Y creo que es lo que nos diferencia. Porque yo también como Eva me he encontrado con jefes que bueno, realmente no les preocupaba la persona, ¿no? Que tenías que hacer el trabajo y ya está. Pero cuando tú ayudas realmente a comprender y a motivar bien, es cuando ves el fruto de tu trabajo, ¿no? I ves a otros triomfar. Aquí veig un altre curs, liderar amb visió de gènere. Aquí hi ha altres maneres de liderar. Jo, bueno, estic totalment d'acord i bueno, per la meva poca experiència en els últims anys, no? Però per l'experiència de molts anys, no, de caps que he tingut, no, trobo que esteu parlant de coses com la paraula empatia, no, paraula d'equip, no, o sigui, pensar en equip, i després crec que hi ha un concepte com és el d'autoritat. No? Jo no sé si esteu d'acord amb mi, però potser l'home és més autoritari, no? I vol exercir de dalt a baix, no? Mentre que la dona, penso jo, la seva manera de liderar és més transversal, no? O sigui, com més horitzontal, no? I repartint la feina en funció de les necessitats, no? de tots i de les motivacions. No? Sí, molt d'acord? Afegeixo perquè quan jo li vaig fer la pregunta a l'Enric, penses que liderem o liderem diferent els equips, no? I em va dir, i tant, les dones són molt més organitzatives, organitzem molt millor. I això va ser una cosa que també vaig pensar, doncs és veritat. Per què? Perquè hem de pensar en tantes coses, hem d'organitzar la família, els nens, amb tota la corresponsabilitat de la parella. Tenint tot això, hem d'organitzar molt. Llavors, arribes a la feina i què passa? Que això ho tradueixes i, per tant, seguim organitzant molt a la feina. És un aspecte també que em va recordar com que ens diferencia dels homes. I també heu patit obstacles pel fet de ser dones? Creieu alguna? Obstacles, és a dir, pensant, segur que no m'han donat això perquè sóc una dona. Heu sentit això en algun moment? Sí? Bueno, jo deixo parlar. No, jo em prefereixo que en el nostre cas, clar, jo almenys, jo quan estava a la banca sí que ho vaig viure, però després en el moment que ets emprenedora, aquí no tens. És diferent. Jo en la meva feina no he trobat que no puc dir que perquè era dona, no, això no. Suposo que a la banca sí que hi havia més la diferenciació si eres dona. Però sí que jo en el meu sector, en la banca, quan estava, hi havia moltes dones que volien ascendir i amb empenta. I allà, com hi ha un circuit que ho pots demanar i tal, i hi havia moltes noies que ho demanaven. El percentatge sempre era més d'home que arribava a càrrec. Però jo, de fet, i també com ella, quan em van donar el càrrec de subdirectora, estava embarassada també. Ah, Déu-n'hi-do. O sigui que tampoc va ser... afortunades. Per això que no m'he trobat tampoc. Al contrari, jo estava embarassada i em van donar un càrrec d'una oficina nova que obrien. En el meu cas. I en el sector de la cuina, Anna? Has trobat obstacles, no? Abans ho deies, no? Tots aquests tòtems que tenim. No tant obstacles, però sí que... I em sap molt greu dir-ho, però hi ha masclisme a les cuines. I sí que a mi m'han tractat malament i he sortit plorant molts dies. Però bueno, és igual. Per això sí que hi ha una mica de tot. O que et qüestionin a vegades, no? A nivell ja d'ensenyament, no? Que et qüestionin el que estàs dient, no? Bueno, sí que percebeixo alguna coseta petita, però bueno, sí que és cert que dins de cuina, o sigui, servei puro i duro, valga la redundància, és molt dur, molt. Llavors, no sé si us ho heu plantejat, però heu pensat alguna vegada que si haguéssiu sigut homes haguéssiu arribat encara més lluny, tot i que vosaltres heu arribat totes molt lluny, no? O abans, ¿no? A mí me gustaría añadir algo sobre este tema también, es que es verdad que las mujeres cuando nos convertimos en madres, en algún momento normalmente tenemos que parar nuestra carrera profesional, cosa que no les pasa a los hombres.
Entonces, si decidimos volver, muchas veces tenemos que empezar desde cero o desde una posición inferior a la que teníamos, ¿no? Y el hombre, al fin y al cabo, sigue subiendo en la escalera profesional y es más fácil que llegue más alto que una mujer simplemente por eso, porque no ha tenido que parar en ningún momento. Y creo que es el obstáculo que tenemos las mujeres, desgraciadamente, pero es así. Hi ha molts obstacles i jo precisament que estava en el retail, no? I el sector de botiga, rebaixes, molts caps de setmana i tot això, jo m'he sentit que he hagut de fer com el doble que potser feia un home. I és així, jo havia de fer més que els altres. I si no volia parar, perquè jo això de com parar ja estava en una roda, que parar és apartar-te i renunciar, és sacrificar. És a dir, jo vaig estar treballant fins l'últim dia d'embaràs, però clar, no estava malaurada en una oficina tranquil·la. Jo estava muntant botiga aquí, caixa, carrega, munta, desmunta. Llavors vaig estar fins l'últim dia. Recordo que estant de baixa maternal vaig estar connectada, vaig anar a col·locar un aparador d'una nova col·lecció que era de vida o muerte, si no es posava s'acabava el món. I dius ara, que absurd, no? Però perquè ningú és imprescindible, però vull dir que em vaig renunciar a moltes coses i a fer-me el meu lloc també a base de molt d'esforç, és el que podria dir, més que un home. I això també, i a les meves companyes, quan també volien ser mares, ostres, de sentir-te, jo m'he sentit malament marxant un dia a les 7 de la tarda, que ja portava des de les 8:30 del matí, i no he parat, i està allà, diu, no, és que tinc el dentista o tinc el nen, tinc pediatre, i marxar, sentir-me malament. Això, jo crec que a un home ho sento molt, però això no li passa. Noteu que feu més feina que els homes? Treballeu més que els homes? Som més productives, és a dir, amb menys temps fem més cosa, però per això el que et deia abans, una mica per aquesta necessitat que tenim d'organitzar-nos i de treure'ns la feina de sobre. Hi ha homes que treballen molt bé i que jo he estat treballant amb molts homes que podria anomenar com a referents, però tu deies alguna cosa, no? Jo, si demà fos la directora general de la companyia, prohibiria les reunions a partir de les 4 de la tarda. Són absurdes. És a dir, perdem tant de temps en reunions que jo, que sóc dona, en aquestes reunions que estava sola, pensava com tu, no? Per què tenim que estar fins a les 8 del vespre quan això ho solucionem en mitja hora? I li donem voltes i voltes, i no tenen pressa. I ara els homes estan sent diferents. Jo també ara ho veig diferent perquè hi ha una conciliació molt més bona i una corresponsabilitat, però fa anys, penseu que fa anys, jo que en tinc uns quants més, tu marxaves de la feina a les 8 del vespre i et trobaves algú allà, bastants, sempre homes, allà que es deies, però que no tens casa, i et deia, ui no, jo arribaré ja que estigui el sopar a taula. Bé, doncs aquesta és una mentalitat molt tradicional, no? Això, gràcies a Déu, jo crec que avui s'ha superat molt i hem fet un pas endavant. Tot i així, la pregunta és, creieu que treballem igual? No, no treballem igual, i nosaltres en 6 hores som capaces de fer el que un altre faria en 8, no? En aquest cas, I en quant als obstacles, jo crec que els obstacles, parlo per mi, que he tingut, són obstacles personals, no professionals. I els personals són pel fet de ser dona i pel fet de ser catalana, perquè jo en tenia 2 obstacles. Jo venia de Catalunya i m'anava a Madrid, i a sobre era catalana, d'aquestes que se'm notava, saps? Catalana i dona. I a sobre dona, no? Llavors he tingut 2 obstacles que la veritat és que he tingut realment problemes, problemes de gent, en aquest cas doncs més a Madrid, no? De que molt en contra de tot el tema catalanista i com sempre, repeteixo, t'has de fer respectar i t'has de posar prous, i això només es fa parlant de tu a tu amb la persona, perquè en públic tots són molt xulets, que dic jo, però en privat no. I llavors un altre cas que vaig tenir també d'obstacle que em va marcar va ser un client d'un grup religiós important a Madrid que va dir que no, li va dir al director general que no podia tractar amb mi perquè era una dona i no podia fer negocis amb mi perquè era una dona. I li vaig dir al director general, hem perdut el client. Podia haver dit, demanem a un altre que ho faci, no? Seria una opció perquè era un client important. I em vaig posicionar. I aquí tens un risc que és perdre l'oportunitat, no? En aquest cas vaig tenir la gran sort que el director va dir que no, que o tractava amb mi o no hi havia tractes. I quan vam tractar
va ser una persona absolutament dòcil i sumissa amb mi, vull dir, totalment al revés, però són moments en què aquests obstacles personals novament no ens han de fer por i els hem de recriminar i els hem de dir. I podem perdre alguna al camí, sí, però no perdem la nostra dignitat i el nostre respecte. Molt bé. Creieu que heu ajudat a canviar alguna cosa, encara que sigui petita, al món? Sentiu que heu canviat alguna cosa? Encara que sigui el vostre nucli més proper, no sé. Jo a casa meva podria dir que si els he portat alguna cosa, sí, als meus fills. Sobretot a treballar d'algú que els hi agradi. Sempre els dic això perquè al final crec que és la millor herència que els hi podem deixar, perquè moltes vegades, i amb això animo una altra vegada a que ens llancem o qui estigui dubtós, ens pensem que vivim eternament en aquesta vida, no? I hem de fer, al final hi ha com uns prejudicis, unes coses que s'han de fer perquè toquen o perquè anem així amb la societat molt ràpid i no ens parem de vegades parar i reflexionar i dir, ostres, que estic aquí, què vull donar, no? Què vull deixar en el món, que dius, encara que sigui petitó, encara que sigui en el meu àmbit, no? Pues, ostres, treballar del que a algú li agradi, no com deia l'Anna, no? Ostres, no, vull fer això que guanyaré més. Si tu fas el que a tu t'agrada, jo em sento molt rica i soc molt pobra, és a dir, no sé el que cobraré el mes que ve, però em sento molt plena com a dona, com a mare, tindré les meves mancances i les meves pors internes i com suposo que passa, no? Les meves inquietuds i pors, la traïció d'una mateixa. Però crec que això és el millor i el que podem deixar és els valors, a la gent del nostre voltant, no? Tracta com a tu t'agradaria que et tractessin. Estava recordant, quan estàveu dient això dels jefes i de crits, jo estava recordant una experiència que la veritat que aquell senyor va durar molt poc temps, gràcies a Déu, perquè jo no hagués estat 10 anys a Textura amb un senyor així. Però quan vaig entrar, jo tenia 25 anyets, venia de Mandarina Dac, que ja era una empresa italiana, ja tenia un rodatge, però no tenia la maduresa que tinc ara amb 39. I ostres, recordo que el director general, que anava sempre sense sabates i fumava com un boig, com un condenat allà, li importava 3 pepinos si la gent li molestava o no. Recordo que em va cridar un dia i em va dir, Marc, ¿puedes venir? I diu, sí, jo amb la llibreta tota, saps, responsable, va dir, ¿conoces el ABC? I jo, sí. Jo dic, ves aquí abajo a comprarme uno, sense mirar-me a la cara. És una anècdota, però que va ser, que me'l vaig mirar i vaig dir, ostres, jo mai ni faré això, ni vull... És a dir, per això poso l'exemple de dir que no se'm passaria pel cap una conducta d'aquesta manera. I era així. I la gent deia, bueno, és que ell és així. Què vol dir que ell és així? És que això no es pot permetre, el que deia ella. No, sobretot el respecte. Què vol dir? Quan vaig estar a Casa Viva i vaig sentir aquell senyor, el director general, que cridava, vaig pensar, però això què significa el 2019 que aquí la gent vagi cridant i insultant a la gent, però on s'ha vist? Llavors jo aquí em vaig sentir molt malament perquè estava inculcant als meus fills uns valors que jo m'estava deixant fer. És a dir, jo estant al col·le, sobretot, no critiqui si porta ulleres, si té un ull més tancat, si l'altre no sé què, sobretot ensenyant ajuda al més dèbil. I jo m'estava deixant cridar i m'aixecar per un altre. És que és super contradictori, no? Vull dir que, bueno, m'he anat una mica de la pregunta, sí, però... La pregunta era, no sé si, però molt interessant igualment, i he sentit això a vegades amb persones que han sigut secretaris de direcció i que encara hi ha aquesta mentalitat de porta'm el cafè, no? O sigui, Total! Sí, en quin segle vivim, no? I gent que ja no, això ja no ho tolera, perquè et contracten pel que saps fer, no? I si serveixes cafè és perquè treballes en un bar, no per una altra cosa. I la resta, heu sentit que heu canviat alguna cosa al vostre entorn? Ho deies tu a la presentació, quan m'has presentat que t'ho vaig posant a la biografia. Sí, això l'empremta. He canviat alguna cosa? Jo crec que he portat un granet de sorra a les dones de la meva companyia, perquè he fet créixer moltes dones i homes, però concretament ara parlem de dones. He portat 2 dones al comitè de direcció,
i m'emporto el creixement aquest personal i professional de l'equip que ha treballat al meu voltant, no? Aquest és el gran, i evidentment els valors que deixes a casa de la constància, de l'esforç, que tot això que quan estàs tan fora i tan dedicada a la feina doncs no és gratuït, pagues una mica. Ara que som més grans, la veritat és que tens una recompensa. De més petits hi ha alguna vegada que et diuen és que tu no hi eres mai, no? I això et fa molt mal, i aquest sentiment de culpabilitat, no? Tu treballes molt. Sí, però deixes aquests valors, deixes els valors de l'esforç, de la constància, de la responsabilitat i del compromís. Això és el que jo m'emporto. Com podria canviar més el món perquè fos més igual, més igualitari? Què penseu? Què es podria fer? Difícil, ¿no?, aquesta pregunta. Yo creo que cada uno tiene que aportar su parte, ¿no? Porque es difícil cambiar el mundo si miramos como una totalidad y cogemos la totalidad de la gente para que lo cambie, ¿no? Entonces cada uno por su parte tiene que aportar algo. Nosotros también en la empresa intentamos fomentar la igualdad, aunque somos un equipo muy pequeñito, pero estamos orgullosos de tener el 50% de hombres, 50% de mujeres, también en los puestos directivos, porque tanto mi marido como yo gestionamos la empresa, pero la idea es a medida que vaya creciendo la empresa, pues ir ofreciendo esta igualdad, ¿no? Poder seguir manteniéndolo y creo que es importante y tenemos la posibilidad de hacerlo, ¿no? Entonces es algo importante también. Molt bé. La resta? Alguna recepta de com canviar el món? Una mica imposant-se, com hi ha moltes circumstàncies a trobar, no? De bones maneres, però dir fins aquí. I a vegades, o a la cuina, suposo, també es tindria que imposar, el que passa que és trobar-se i que ens ho creiem i ser fortes. Abans, tornant abans, jo, per exemple, la meva filla, el que també li transmet és una mica la valentia, no? De dir, se puede cambiar les coses. No sé. I ella també m'ha ensenyat a mi, perquè és una altra generació. O sigui, ha sigut una mica mutu, ens hem enriquit. Ella, jo li he dit, ara està estudiant una cosa, i jo li dic, si no estàs segura, pots canviar, no estàs obligada. Abans, per començar, estudiaves moltes vegades el que els pares t'havien dit, o si la família era del sector de la banca, tots tenien que fer la banca. Ara, almenys, els fills tenen una mica, jo crec, més llibertat d'escollir, no? De dir, o el recolzament dels pares, de dir, ets lliure, escolleix el que a tu t'agradi. I si comences una cosa i després veus que no passa res, canvia. La vida és llarga, o sigui, jo he canviat amb 40 anys, entonces això també li dones una mica, no?, aquesta força, no? Jo li dic el mateix a les meves filles, que ara estan a punt de començar, que la vida és molt llarga i mirant les nostres trajectòries el que pot canviar, no? Però ens sorprendria. Jo a vegades he anat al saló de l'ensenyament, perquè soc docent, i us sorprendríeu la quantitat de pares que venen amb els seus fills a punt d'estudiar a la universitat i has de parlar amb el pare i dir-li, escolta, frena, que el que estudia és el teu fill, no tu, no? Intentant convèncer el pare, el fill o la filla, no?, perquè estudiï una cosa que li sembla... I veus el fill com amb una cara d'avorriment. Llavors, una cosa és el que pensem nosaltres, però és veritat que hem de canviar aquesta actitud encara, no?, de donar llibertat, perquè aquí hi ha la mostra, no? Què volíeu ser de petites? Ho havíeu pensat? Jo volia tenir una botiga. Jo sabia que el que volia que quan era jove vaig veure que el meu somni que s'havia truncat, no? Vaig dir, jo vull tenir una botiga i, bueno, ara no és que la tingui, però tinc la meva empresa. Al final ho he aconseguit, que jo pensava que no, amb 25, 26, 27, deia, eso ya se quedó, pues no, al final s'ha fet realitat. O sigui que... I la resta? Ho vull sentir a cadascuna i saber si heu aconseguit el vostre somni. De petita jo és que volia ser moltes coses. Depenia del dia, volia ser profe, jugava molt a ser secretària, ojo, agafava papers i no sé què feia, que volia ser secretària, però bueno, el que em fa més gràcia, i me'n recordo amb la meva cosina Patrícia,
teníem el joc aquest, el Ceranova, us en recordeu? Que hi havia no sé què, Nova. Doncs aquest era per fer espelmes. No? I venia una espelma d'aquestes, però petitona, amb un cassó, i com ceres, hi havia mollos i ens fèiem les espelmes. Doncs la meva cosina i jo cuinàvem amb allò. O sigui, cuinàvem amb una espelmeta petita. Però és que el millor de tot és que després ens ho jalàvem. O sigui, clar, trigàvem, no sé, però molt en fèiem, jo què sé, fèiem arrossos, patates, no sé què, i ja ho fèiem des de petites. Però bueno, sempre, no sé, sí, sempre volia ser moltes coses. Va haver una època que no sabia què volia ser i no ho tenia clar, no és el que comentaves abans, Elisenda, arriba un moment que et fan, abans era escollir molta cosa, no? Que si ciències o lletres, FP o el BUP, no? I després la selectivitat, i què estudies, i no sé què, no? I era com un agobi, no? I dius, no sé, m'estic atabalant, o sigui, no sé què vull ser, ni què vull fer, ni res, no? Però bueno, és una mica també, vas trobant... Jo he fet moltes coses, he començat també a estudiar moltes, i al final les he pogut aglutinar tot en el món de la cuina, diferents disciplines, no? Però ho he aglutinat tot. Però bueno, això. I al final, no sé, a vegades no sé tampoc el que soc actualment, però bueno, ja està. I vosaltres què volíeu ser? Una mica de vergonya, no sé si realment dir-ho. Astronauta, no volia ningú ser astronauta. Però jo volia ser ballarina. I ara que penso, dic, tampoc anava tan desencaminada, i a més volia fer una reflexió, com diu ella, perquè al final jo també el que estic fent és de comunicar, és a dir, és una forma d'expressar, vull dir, tot i que no té res a veure, però és veritat que jo ja volia expressar amb una cosa, una part artística, no? Però sí que és veritat que penso que hem fet molt de canvi i hi ha molt encara per fer, però fa uns anys, i tampoc, jo veig amb els meus fills i ara i amb mi, i penso, ostres, que abans la part artística era, perdoneu que ho digui així, però era com si eres un fracassat. La Maria, jo em sentia, no? sí, és lletres, ciències, l'arte. Era, i és veritat. I ara, ostres, hi ha escoles molt bones, jo dono classes a escoles que són espectaculars i penso, mare meva, si jo hagués tingut això, i tampoc fa tant, tampoc em veig tan gran com perquè vegi aquest canvi. Vull dir que tota la part creativa, ara hi ha moltes feines, també molt noves, però, ostres, molt xules i molt creatives, i això és sensacional, que fa uns anys enrere això no hi havia. De fet, a mi, el meu pare, pobre, ell era economista i clar, em volia aconsellar com aquest pare, que deies tu que és que si no saps el que vols fer, perquè jo no sabia el que volia fer, no trobava el què, em deien, és que la gent de la classe, has de ser dissenyadora, que ets molt bona, i jo, ostres, no trobava el què, m'agrada combinar, però crear, i ostres, me'n recordo que el meu pare va dir, fes socials, vaig fer el batxillerat socials de mala gana, sent una patata amb els números, i de fet vaig repetir fins que no vaig trobar el meu què. Després, quan vaig trobar el meu què, he estat estudiant fins res, he fet un màster i tot, i jo no vaig fer una carrera perquè escaparatisme no existia com a tal. Vull dir que aquí ja hem fet molt, crec jo, hi ha molt per fer i molt de camí, però ara hi ha moltes carreres que et pots guanyar molt bé la vida i que abans no es contemplaven, eren com nules, no? Em podríeu dir una dona referent en les vostres vides? Ai, perdó. No sé, ara. No et puc dir una dona referent, en el sentit de que quan ho penso, jo és que no en tinc una, en tinc moltes. Llavors, si penso la primera dona referent, penso en la meva mare, perquè ha sigut un referent de molts valors, de valors d'honestitat, de generositat, de tendresa, d'escolta empàtica. Aquest és el referent de la primera dona a la meva vida. Referents de persones que he pogut treballar projectes amb elles, com l'Ada Parellada, que m'ha semblat una persona extraordinària, o la Gemma Mangual, que ha treballat també en uns projectes a l'empresa i va ser una persona que em va agradar molt conèixer i inculcar. Ella combinava molt bé el que era l'alimentació saludable amb l'esport, amb la constància, amb l'esforç, tot això també em va agradar molt.
Dintre del meu sector, us puc dir una persona que ningú coneixereu perquè és molt sectorial, que seria l'única dona que hi havia directora de recursos humans en el Comitè Mundial de Compass. Penseu que l'empresa que estic jo és una companyia mundial que estava a 60 països, doncs dintre del Comitè Mundial hi havia una única dona, la Jane Kingston, que aquesta em va inspirar molt i em va donar la confiança de si ella pot, per què no jo. Aquesta va ser una persona que em va inspirar molt. M'han inspirat moltes directores de recursos humans que m'he topat i directores de serveis generals des de Mediaset, Google, Huawei. Hi ha dones molt potents a Huawei, que quan he tractat amb elles i ens hem fet quasi una mica també la part d'amigues, són dones que m'han aportat una admiració. Però també et dic una cosa, quan ho penso en els referents, i ara direu, jo també vull dir, hi ha referents a aquest poble. Amigues meves, que algunes esteu aquí, sou referents. Les persones que, jo a vegades ho penso i ho hem parlat a casa, les persones que formeu part de l'associació de veïns del casc antic, tu saps el que fan cada any? Tu saps, perquè vius també com jo. Tu saps el que fan cada any de creativitat, imaginació, dedicació, per conservar aquestes tradicions que hi han de festes, per engalonar aquests carrers. Aquestes persones, aquestes dones, sou dones que teniu un empoderament molt alt i que jo penso són referents també, han de ser referents també pels que vinguin després per continuar això. Per tant, una dona referent no, moltes sí. La resta? També teniu moltes dones, no? En plural, la dona, no? La dona en plural, hi ha moltes dones referents que ens han inspirat. Doncs jo volia acabar, perquè veieu que ja és l'hora, abans de donar-vos la paraula a vosaltres, espero que feu almenys alguna pregunta, crec que s'ho mereixen, amb una imatge, jo no sé si podeu passar els slides, fins al final, que normalment és el futur, a mi m'agrada molt, jo soc una persona d'innovació i de futur, si passem més, passem totes aquestes dones extraordinàries, entenem una miqueta més, aquí, aquestes dones prehistòriques. Això és una imatge que vaig veure abans de la pandèmia. Són unes dones que estan, és unes pintures rupestres que estan al Cogul, a les Garrigues, i vaig anar a veure aquestes pintures i la persona que ho explicava era una alcaldessa, una de les poques alcaldesses que hi ha a tota Catalunya, que n'hi ha molt poquetes, que és una alcaldessa que es diu Ana Torres, que és historiadora, i ens explicava aquestes. Ella porta també al centre d'interpretació del Cogul i ens explicava com la història havia concebut aquesta imatge que els homes li havien dit que era el baile fàlico, per dir-ho d'alguna manera, el ball fàlic. Llavors ella ens explicava que no tenia res a veure amb això, que això havien sigut els homes de la història que havien interpretat que aquesta escena d'aquí era que hi havia unes dones al voltant de l'home per fer-li la gràcia. En canvi, aquí el que es veu en primera línia són unes figures de dona molt més grans que la dels homes, és a dir, que tenien molta més importància, que això que penja per aquí no eren uns pits com es pensaven als llibres d'història, sinó que en realitat eren recol·lectores i estaven fent la feina. I segurament, fins i tot, era possible que això ho hagués pintat una dona. El que passa que els homes, al llarg dels anys, els historiadors, havien invisibilitzat aquesta escena i van posar la interpretació que ells van voler. I per això m'ha agradat posar-ho, recuperar a les dones del passat i per agrair a l'Ajuntament de Montgat de dir anem a visibilitzar les dones perquè aquestes dones estaven igualment, jo no les coneixia, però gràcies a que heu muntat aquesta mesa hem pogut conèixer-les i espero que, no sé, seguir donant-los visibilitat, espero que el Zoom s'hagi connectat gent i que seguiu aquesta empenta que teniu, a mi m'heu inspirat, espero que la resta també, i us agraeixo la vostra presència i, com us he dit, també a vosaltres, els de l'Ajuntament. I ara donem la paraula al públic, si us heu quedat amb alguna cosa, amb algun neguit, de preguntar-li a les nostres convidades. Us donem la paraula. Encantada d'estar aquí. Dir-vos que el que heu dit és extraordinari. Jo també tinc empresa, soc empresària, autònoma, fa 30 anys. Vaig començar a tenir un moment que era impensable. Jo ara sempre sola a les reunions amb 40 homes amb corbata, que em sento superidentificada
amb totes, perquè també faré 56 anys, per tant, poder estic a la franja teva. No? Bueno, ja m'agradaria, sí. Por ahí. No, però vull dir quants anys tenc, però vull dir que em faré 56, fa 30 anys que estic com a autònoma a dins del poble, també aquí al poble, treballo aquí, em sento molt identificada amb tot el que dieu, tinc filles ja grans, independitzades, la Laura, ella no té empresa, però està lluitant en un món molt difícil que és 100% masculí, amb una rivalitat horrorosa, fins al punt de dir esto me suicido, no és el cas, però vull dir que és duríssim, per tant li empatitzo al 100% amb el que dieu, el coratge que heu manifestat és el que toca, que també és extensiu a l'home, això és neutre, vull dir que hi ha homes que fan una gestió extraordinària davant i darrere, que és extensiu a tothom i que poca cosa més a dir, vull dir que voler és poder, que fer-se visible és el 100% necessari i amb l'educació, si no t'obren la porta, doncs obre-la tu. És que no hi ha més, un to de veu sempre lineal i endavant. Vull dir que estic molt orgullosa del que he escoltat i super ben exposat. Molt extraordinari. Molt bé, gràcies. Sí, i tant. Jo és que quan em deixen un micro m'agrada. Bueno, no, bromes a part. M'agradaria acabar, si no hi ha preguntes, m'agradaria acabar amb una cosa que m'ha agradat molt quan ho he sentit, és una endevinalla, ¿vale? L'endevinalla diu, hi ha un pare i un fill que van amb cotxe, tenen un accident, el pare mora i el fill queda molt greu. El porten corrents a l'hospital i quan arriba a l'hospital, en vista del que té, diuen que han d'avisar a l'eminència mèdica més important per poder operar aquella persona, aquell fill, aquella persona. Arriba a l'eminència mèdica i diu, el veu, l'observa i diu, ho sento però no el puc operar, és el meu fill. Com ho enteneu? Si no ho sabeu. Ho sabeu? Sí? Exacte, perquè tothom diu com pot ser el pare si el pare mor, no? Perquè quan ens parlen d'una eminència mèdica visualitzem un home i és que era la mare. Bueno, era una manera d'acabar un tema relacionat amb la dona i la poca visibilitat, perquè això ve del que tu parlaves, la poca visibilitat que tenim associada al nostre cervell d'eminència mèdica veiem un home abans d'una dona. Sí. ¿Alguna pregunta més? Gràcies, Angeli. Sí. Me gustaría añadir una cosa, sobre todo para las chicas más jóvenes que todavía no saben exactamente su camino, que es una cosa que siempre me decían mis padres y creo que sí que tienen mucha razón, es que siempre tenemos que ser independientes, no depender de nadie, por eso tenemos que apostar por nuestro futuro, nuestros estudios y hacer lo que realmente nos gusta. Y sobre todo ser independientes de los hombres, porque todavía, hay muchas familias donde el hombre es realmente el que trae más dinero a casa o el que es el que trabaja, ¿no? Y la mujer quizás, está más relacionada con cuidar a los hijos, pero no tiene por qué ser así. Entonces ahora creo que estamos luchando mucho por nuestros derechos y creo que esa independencia es algo muy importante porque nos hace sentir más válidas y nos hace sentirnos bien. Y en cualquier momento se pueden torcer las cosas y nosotros tenemos que ser independientes también económicamente para poder tomar nuestro propio camino, ¿no? Y si dependemos realmente de los hombres no podemos muchas veces tomar las decisiones que en algún momento de la vida pueden ser las mejores para nosotras. Entonces creo que es muy importante. Moltes gràcies, Anna, Mar, Eva, Bea i Anna per haver vingut avui. Ha sigut una experiència extraordinària i ens trobarem pel poble i ens comprarem collarets i ens farem fotos i ens decorarem la casa i farem traduccions i amb tu, com ja, anirem a la platja, que ja ho has... No anirem a la platja, si no explicarem coses. Molt bé.
Fem el comiat ja. Bueno, gràcies a vosaltres.